El diccionari defineix resurrecció com l'acció de tornar la vida a un mort. Què tal, Rodenas? Benvinguda a Torn de Paraula. Hola, bona tarda. A quantes persones has ressuscitat? Bueno, unes quantes, sí. Sí, gent que era poc coneguda o que, malgrat ser coneguts, pues, molta gent no sabia d'ells, aleshores sí, ressuscitar és tornar la vida a algú i metafòricament sí que ho estic fent. Queta Ródenas és una investigadora, escriptora i divulgadora de Castelló. Ha escrit innombrables articles relacionats amb la història i les costums de la capital de la Plana i dintre d'aquesta recerca ha basat gran part del seu treball en descobrir els secrets del cementeri de Sant Josep de Castelló. Recentment, Queta Ródenas acaba de publicar el seu segon llibre sota el títol L'assassí de la doble S. Queta, primer que res, on estem? Estem al cementeri de Sant Josep, a Castelló. Què me pots dir d'aquest lloc que, a part de tranquil, no? Per ell sembla ser, pels teus articles, que és molt especial. Bé, és un cementeri que data de 1861. Aleshores, diguem que personatges que van fer la història de Castelló es troben tots enterrats així i podem explicar perfectament la història de la ciutat a partir dels que la van fer possible que estan enterrats aquí. I per què? Per què investigar sobre un lloc com aquest? Sobre un cementeri? Per què investigar sobre un cementeri? Un lloc que a priori la gent pot pensar un cementeri? Perquè vaig escriure una novel·la que transcorria pel cementeri. La protagonista estava pel cementeri i aleshores vaig esbrinar sobre alguns personatges i ja després vaig pensar per què no continuar. I curiosament, de tots els llocs especials de Castelló, ningú ha investigat sobre el cementeri i em va semblar molt curiós, interessant. Aleshores és el que he estat fent des de 2014. En relativament pocs anys has fet una quantitat d'articles. Com ha sigut? Això ha sigut una feina molt laboriosa en poc de temps. Perquè m'agrada molt la investigació i m'agrada molt escriure. Aleshores, com estic prejubilada, tinc temps i m'apassiona i hi ha coses realment... Si entres a un arxiu, segurament te faràs friqui, perquè és que és apassionant, m'agrada molt i he trobat coses molt interessants. Buscant coses del cementeri he trobat altres coses que he anat guardant i que en moments donats he publicat i és per això, perquè m'agrada molt. Un dels teus focus sobre el cementeri ha estat el llenguatge, no? de la necròpolis. M'agradaria comentar alguns casos que sorprenen als lectors, a mi personalment m'han sorprès. Per exemple, m'agradaria conversar sobre la tomba de Joaquina Pepe, la tomba anònima, l'anomenada la tomba anònima. Comenta'm un poc sobre Joaquina Pepe. Bé, el tema del llenguatge dels cementiris és apassionant perquè hi ha, en funció de... Si tu mires una làpida, a partir de l'epitafi o de les al·legories pots saber perfectament com és la persona que està enterrada. Aleshores hi ha una làpida que està al costat del passadís i que és molt coneguda a Castelló i que com és anònima crida més l'atenció. El tema del llenguatge dels epitafis és com quan anàvem a l'institut i fèiem comentaris de text i hi ha de diverses maneres. Un d'ells és els epitafis d'interlocució. La interlocució pot ser o bé que el mort parla en el viu, que el viu parla en el mort, o inclús que hi ha una altra tercera persona. El cas d'esta tomba anònima és d'interlocució on el mort li parla al mortal i li recorda el seu destí final. És dins d'aquest tipus d'epitafis els que s'anomenen agoreros. En este cas li diu, piensa mortal quien quiera que tú fueres, que fui lo que tú eres. Tal vez hoy seas lo que yo fui, no te importe mi nombre tan siquiera y haz aquí quien te espera.
O sigui, que és el típic... Li està determinant el seu destí, no? És a dir, que morirem. Clar, l'està dient que aquesta persona en un moment donat va estar viva, però que ara, algun dia, ell viu estarà com ella està ara. En aquest cas vaig investigar i es tracta d'una dona. Era una dona. Molt bé. Queta, hi ha un altre cas que sorprèn encara més i també és més recent, del 2004, almenys és la data que posa a eixa làpida, i vaig a llegir literalment. Tu sobrino, J. Llorenç, de Vilareal, telèfon 964, etc. Llámame 1 del 7 del 2004. Parlen sobre aquest cas. Bé, això has de dir que no és la làpida de la persona difunta, és un pedestalet de granito que està en ixe text. Sí, sí. Dins dels tipus d'epitafis hi ha un que es diu Festivos o d'humor negro, i jo això no el tenia així. Tot és que me faltava. I el dia que vaig trobar este epitafi vaig dir, ja està, no? Perquè que una persona li digui, el nebot li digui al mort, llámame, semblava, jo vaig dir, ja tinc l'epitafi d'humor negro. El cas és que, evidentment, no vaig telefonar i les visites que feia, tothom se quedava estranyat i me deien, has telefonat? I ningú volia telefonar, fins que un dia va vindre una xica molt tirada endavant i va dir, jo vaig a telefonar. I efectivament telefoné i li contesten, i al senyor Llorenç, i me'l passa a mi i li dic, vostè per què ha posat això? I l'home me diu tot seriós, no? Diu, és que sé que de vegades quan passa un temps i no se paga posen les restes a l'ossari, i és una tia àvia meua i jo no vull que sigui això, i jo me vaig quedar morta, no? Dic, i perquè no ha parlat en les oficines del cementeri i ho hagueré. El cas és que esta home va vindre a una visita i ens va explicar la història de la difunta i és apassionant. És una història d'una dona maltractada que va matar el seu marit després de molts anys d'aguantar mals tractaments. El va matar en un astral i va pegar moltes astralades. Aleshores ja se pensava que estava mort i ell no estava mort del tot, va agarrar l'astral i li va pegar a ella. En tant mala sort que aquesta dona patia, tenia sucre i se va posar malalta i va morir, o sigui que van morir els dos. Però vamos, és una història molt interessant. Has també focalitzat la teva investigació sobre l'itinerari de dones immortals de Castelló. Comenta'm un poc això, perquè és molt interessant. A més, s'ha fet ressò, no? El propi Ajuntament, no? També sobre les teves xerrades, però ha donat molta difusió, no? A l'itinerari de dones immortals. Comenta'm la importància d'aquesta investigació. Este projecte me'l va proposar el MUC de Castelló, si podia fer un itinerari de dones. Això era complicat perquè, malauradament, són molt poques les dones que són conegudes. Pràcticament, si preguntes, te diran Matilde Salvador i ja està. Aleshores vaig començar a investigar, vaig preguntar a persones enteses en diversos àmbits i finalment vaig aconseguir 24 històries de dones que per un o altre motiu són molt interessants i bé, ha quedat, està molt bé. Hi ha escriptores, hi ha la primera abogada, la primera farmacèutica, n'hi ha víctimes de la repressió franquista, dos dones que van afusellar, i després, no sé, diputades, senadores, bé, està molt interessant. Anem a l'apartat de crims, Queta, crims de Castelló. De tots els que has investigat, de tots els que recopiles als teus articles, en quin et quedes? Conta'm un que per a la nostra audiència, per als nostres oients, hagin de saber sí o sí. Te diré el més conegut a Castelló, però antic, no? Perquè els crims que he investigat són crims molt antics, no eren recents. Hi ha un que la gent major encara recorda, que era el crim del gallego. Era un home que era gallego i vivia a Castelló, en el 56 va ser. I aquest senyor tenia un deute i quan van anar a cobrar, era el fill de l'alcalde de Sucaina, al carrer Herrero de Castelló, el va matar, el va desquartitzar i el va cremar en unes planxes, en un pati. I després, per a dissimular, va demanar una com se diu?
diners, no? I li van dur els diners, però després va demanar més i finalment la Guàrdia Civil el va tancar i el van matar a Garroteville. I està enterrat així. Podem visitar la seva làpida mateix? No sabem on està. No el podem visitar perquè el tema és que si passa un temps i no se paga, no se renova, es porten a l'ossari i ell no va tindre ningú que el renovés i el van dur a l'ossari. Llavors no és tan mala la jugada de J. Llorenç, del senyor Llorenç en posar el telèfon a la làpida, totalment. Publiques el teu primer llibre, Castellón en mis recuerdos, i justament acabes de publicar el teu segon llibre, que és un llibre didàctic, he llegit. Què tal? L'assassí de la doble S. Conta'm un poquet l'essència d'aquest nou llibre. És un llibre que se me va ocorrir quan vaig estudiar a València, perquè em semblava molt difícil recordar una sèrie de paraules, no? I la doble S la trobava complicada. Aleshores el que he fet ha sigut treure totes les paraules del diccionari en doble S i a partir de les paraules fer una novel·la. La meva il·lusió, sincerament, és que siga per a estudiants d'instituts o persones que es presenten als exàmens de la Junta, i el que he fet ha sigut una novel·la negra, però divertida, molt divertida. És un comissari i uns inspectors i inspectores que tarambanes que no s'aclareixen molt bé i mentrestant hi ha un assassí en sèrie que va fent de les seues per Castelló. Sé que el llibre no tracta d'això especialment, però és que ara que has dit el tema divertit, no? I el tema mort, què opina que t'arrodenes de l'humor negre? Jo crec que està bé, per què no? Sí, per què no? Si se fa en respecte, vull dir que no... Jo així faig moltes visites i se parla de moltes coses, però és que hi ha un tabú pel que fa a la mort que com que no se pot parlar, no se pot mencionar. Si te fixes en les làpides, veuràs que la paraula mort no s'utilitza. Sol s'utilitza en uns casos molt concrets, i és quan, per exemple, és una família molt religiosa, no els importa posar murió el familiar. Per què? Perquè per a una persona, una família que creu, morir és estar en Déu. Aleshores, no, és bo. De fet, hi ha epitafis que inclús posen admiració, dichoso tu, perquè per a ells és passar a una millor vida. Després tampoc la eviten, la paraula mort, quan és, per exemple, que ha mort un familiar ajudant a la societat, per exemple, un bomber, un policia. La família posa murió en acte de servicio perquè la gent sàpiga que aquesta persona ha fet alguna cosa per la societat. I la tercera ocasió en què no s'evita, sinó que a més s'enfatitza, és quan els que van morir en la guerra posaven murió vilmente asesinado por las hordas marxistas, perquè tothom volia saber que la família que sapigueren que aquesta persona havia donat la seva vida per el tema que és. Tornem als epitafis, tornem a aquest llenguatge dels cementaris. Moltes vegades, caminant pels espais antics dels cementaris, podem parlar del de Castelló, però a termes generals, veiem que hi ha molt més text en les làpides antigues que en les làpides actuals. Per què creus que s'ha perdut aquest llenguatge en les làpides? Ens compliquem menys la vida? Tenim menys respecte a la mort? Això és cert. Abans eren textos més treballats. Ara són el que es diuen epitafis informatius. Es limiten simplement a les dades del difunt i a les dates i ja està. I antiguament eren inclús tipus més romàntic, no? Eren més romàntics els epitafis. Ara no s'utilitza. Pregunta del milió. Una persona com tu, que ha passat moltes hores ja dins d'aquest cementeri, que coneix moltes històries també d'aquest espai, en quin punt et quedes d'aquest cementeri? Quin és el lloc preferit de que t'arrodenes del cementeri de Castelló? Sin lugar a dudes, el cementeri civil. El cementeri civil és el recinte on antigament anaven a parar aquelles persones
que l'Església no volia, o que ells mateixos no volien perquè eren anticlericals, lliurepensadors. I es troben els suïcides, els protestants, i a més, hi ha 530 víctimes de la repressió franquista enterrades en fosses. Me comentaves també fora de micròfons abans que esteu portant a terme un treball molt important en aquest sentit, no? S'estan fent exhumacions ara mateix. Sí, el grup de la recerca de memòria històrica junt amb l'Ajuntament, la Generalitat, s'estan duent a terme campanyes, diverses campanyes. En principi ja s'han exhumat més de 100 víctimes, però encara continuarem. Per acabar, i abans de descobrir la paraula que determinarà qui té el pròxim torn de paraula al nostre programa, m'agradaria recordar, jo ja estava agraït, no?, perquè vaig parlar amb tu quan jo feia el treball de final de grau, ja fa uns anys, i em vas dir una cosa quan jo et vaig dir la nota que havia tret al treball, jo un poc pensant que no era del tot justa, no?, perquè el jurat creia que no era un acadèmic parlar de la mort. Em vas dir una frase que m'agradaria acabar amb aquesta frase, que era: la mort no sé si és molt acadèmica, me vas dir, però el que és inevitable. Sí. I jo crec que quan llevem aquests tabús, no?, sobre la mort, estarem avançant, creus? Sí, jo crec que sí. És que realment és el que et deia, que no, pel que fa a la mort no hi ha un terme mig. Jo he detectat que hi ha gent que li encanta el tema, no hi ha per morbos, perquè li interessa, i en canvi hi ha gent que no vol saber res d'entrar a un cementeri o de parlar del tema. I és preferible desdramatitzar. A mi també el que me crida molt l'atenció és quan veig les pel·lícules americanes, que els xiquets estan sempre en els funerals, i així, si te fixes, en Espanya, als xiquets se'ls allunya de quan hi ha un mort. Totalment. És un tema, no sé, educatiu, suposo, que ens han educat així, però que és bo desdramatitzar-ho, perquè al cap i a la fi és l'única veritat que n'hi ha, és que és inevitable. Totalment. Doncs, Queta, si vols agafar la nostra urna i agafar la paraula, tu seràs la que determinarà quina serà la pròxima paraula, qui serà la pròxima persona entrevistada. La paraula és... Amor. La paraula amor. La paraula amor. Bonica paraula, no, també? Molt bonica. No és resurrecció. Te vaig a fer una pregunta. Creus que es pot morir d'amor? No soc Camilo Sesto, però... Morir d'amor no te sé dir. Ho deixarem per la pròxima entrevista. Bueno, mira, pues te puc dir un tema. Pues sí que és possible, perquè justament ara estic investigant un cas d'un senyor que va tindre un carrer a Castelló i ara no el té, que està en el cementeri civil, i este senyor en el 31 se li va morir el fill, i ell es va posar mal i al 32 se va morir ell, i tots deien que no va superar la mort del fill, o sigui que sí que és possible morir d'amor. Doncs en aquesta reflexió, si et pareix, Queta, ens despedim d'aquest torn de paraula. La pròxima setmana parlarem d'amor i et torno a agrair que hagis accedit a aquesta entrevista i t'animo a que no deixes d'escriure, perquè la veritat és que el que estem aprenent els lectors i els amants d'aquest temes és molt de la teua mà. Moltes gràcies, Queta. Gràcies a tu.